Hola, jo sóc la Lòlia Cebal, sóc historiadora de l'art i vinc a presentar-vos el curs d'art contemporani que faré aquest estiu a Casa Elizalde. L'art contemporani és la meva especialitat, porto ja uns quants anys treballant sobre això, escrivint, pensant, reflexionant, fent entrevistes, fent visites, etc. I m'agradarà molt compartir el que és una passió per mi amb vosaltres. Treballarem plegats durant 6 sessions, 2 de les quals les dedicarem a anar a exposicions, perquè l'art on millor es viu i s'entén és en directe. Avui, en concret, estem en una de les exposicions que visitarem durant el curs, que és l'exposició de Casa Elizalde de la Miriam Meloni. Aquí darrere, una de les seves obres. Una altra de les exposicions que visitarem plegats i plegades és l'exposició de Félix González Torres al MACBA, Poètica de la relació. De fet, posarem en diàleg aquestes dues exposicions, tot i que aparentment poden semblar que no tenen res a veure, les posarem a dialogar i veurem com cada artista amb diferents estratègies pot estar tractant temes similars. Jo us recomanaré tota una sèrie d'expos que estan actualment a la cartellera de Barcelona i que podrem visitar individualment i després comentar classe. Una d'elles és artistes com, per exemple, l'Antoni Llena, Sophie Kohler, Núria Güell, la col·lecció Tous, també el MACBA, que podrem visitar ni que sigui de passada el dia que visitem la de Félix González Torres, i moltes altres que també m'agradarà que vosaltres em proposeu i que puguem fer un recorregut i tinguem eines per disfrutar durant aquest estiu, els que ens quedem per aquí, dels museus i galeries i de l'art en general. Així que jo animo a qualsevol que tingui interessos culturals, inquietuds, ganes de conèixer el món, que li agradi la cultura, que li agradi el cinema, que li agradi la literatura, que li agradi la música. L'art i l'art contemporani no deixa de ser una manifestació més per gaudir d'aquest món, per estar, per habitar i per compartir. I sobretot per compartir, trobar-nos per compartir moments d'art.